Després de l'èxit del taller familiar de setembre, en el que la mainada va aprendre la tècnica origami, l'Ecomuseu Farinera proposa pel 19 d'octubre a les famílies un taller culinari en el que s'aprendrà a fer galetes per la castanyada. Aquesta activitat tan dolça de tardor ha tingut molt bona acollida i ja no queden places disponibles. És per això que des de l'Ecomuseu Farinera s'ha decidit obrir un segon torn, que es farà a partir d'un quart de cinc de la tarda. Les inscripcions d'aquest segon torn estan obertes al preu de 2 euros als adults i 1 euro als majors de 6 anys. Recordem que el taller té una durada d'hora i mitja i que la mainada ha d'anar acompanyada d'un adult. Per més informació i reserves cal trucar al 972 25 05 12. Els tallers familiars s'organitzen mensualment, excepte els mesos de gener i durant l'estiu, i estan destinats a famílies amb infants d'entre 6 i 12 anys. S'agrupen dins 4 grans tipologies: ciència i tecnologia, cuina, natura i creació artística. Es busca que cada any els tallers siguin diferents i els continguts variats, per tal d'oferir noves propostes en cada edició. I es vinculen a dates marcades al calendari o a l'època de l'any en què ens trobem, i també es programen en el marc d'activitats de la programació municipal. Aquests tallers reben el suport de la Diputació de Girona i del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.